Aquest llibre ja me l'he llegit, el deixaré que algú se'l llegeixi. Mira, quina casualitat. Un lloc perfecte per llegir un llibre com aquest. Hola, booktubers! Avui us vull presentar Immeiem. Em dic Martina, tinc 9 anys i visc a Linyola. L'escriptora és Teresa Duran. Els dibuixos són de Jorge del Corral. L'editorial és Animalibres i la col·lecció La Formiga Blanca. Aquest llibre m'ha agradat molt. Voleu que us expliqui una mica de què tracta? Mireu, l'Imma i l'Emma són dues bessones idèntiques. I un dia van anar al zoo i una es va fixar amb els conills i l'altra amb els lleons. I quan es van anar a dormir, mireu, una va somiar amb un conill i l'altra amb ser un lleó. I quan es van llevar al dematí, una estava convertida en lleó i l'altra era en conill. A la següent nit, una va somiar amb ser astronauta i l'altra va somiar amb ser sirena. I al dematí, una estava al mar sent sirena i l'altra a l'espai sent astronauta. Bueno, nois, si voleu saber el que passa amb aquest llibre, us l'haureu de llegir. M'ha agradat molt perquè és molt fàcil de llegir i té uns dibuixos superbonics. Recordeu, Immeiem! Adeu, booktubers! Fins una altra! No deixeu de llegir!